La gran virtut d'un equip és anar creixent. Créixer cada jornada. Que cada partit sigui un aprenentatge i un pas endavant cap a l'objectiu final. Perquè la perfecció, allò de fer-ho tot bé, no existeix. És impossible, la perfecció. Sempre, sempre hi ha alguna cosa a millorar. En la derrota i en la victòria. El Nàstic, contra el Sanse, va fer allò de remuntar un partit que tant hem trobat a faltar en aquesta etapa recent de l'equip. Sempre dèiem allò de si el rival marca, difícilment l'equip sap guanyar. Teníem clar que si nosaltres marcàvem, si marcàvem primer, era molt difícil perdre. Però ens faltava fer un pas endavant quan el rival s'avançava. I finalment va arribar el capgirar un partit. I va passar de la millor manera. De la millor manera. Gol en contra en el minut 3, empat en el 8 i remuntada en el 28. I a partir d'aquí, saber gestionar un resultat que tan bé, sabem fer. Això és créixer. Segurament no sempre ho aconseguirem, però ja sabem que ho podem i ho sabem fer. A més, va ser amb un doble gol d'Antonín per trencar aquell possible bloqueig mental que pot tenir un davanter, perquè ja sabeu que si un davanter no marca gols, acaba semblant un jugador vulgar. També és molt important això, que se senti protagonista, que se senti important, tant pel que aporta el joc com per fer gols. Perquè, ningú s'enganyi, un davanter ha de marcar gols, per molt bona feina que faci en favor de l'equip. I a partir d'aquí, a seguir. Ja ho vam dir fa unes quantes setmanes. La Lliga és molt llarga. Això és molt llarg. Jornada 6 de 38. 6 de 38. I allí estem. Quarts, amb 11 punts. I aquesta és la gran virtut d'aquest Nàstic. És competitiu. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Antoni Pinilla, com estàs? Hola, Carles, què tal? Com estàs? És competitiu aquest equip, m'agrada, perquè és competitiu. Ens ho va demostrar la temporada passada, ens ho va demostrar amb l'arribada de Dani Vidal ara fa dues temporades, i ens ho torna a demostrar. Guanyaràs, empataràs, perdràs, però molt puntualment hem dit, uf, és que avui l'equip no està competitiu. D'una manera o d'una altra, d'una forma o d'una altra, sempre el veiem competitiu. Sí, de fet, jo crec que la principal virtut és que és molt reconeixible. Sí, molt bé. Dintre d'alguns paràmetres que canvien en funció d'aquesta temporada respecte a la temporada anterior, que és la referència, tenint en compte que és el mateix entrenador, gran part de la plantilla, i jo crec que hi ha matisos, però segueix sent un equip competitiu, segueix sent un equip que manté unes constants defensives, amb matisos també que comentarem, ofensives molt marcades per dos davanters que formen l'11, i per aquesta intenció sempre l'entrenador jugant dues referències a dalt. No? Jo crec que és el que defineix aquest equip, que competeix bé, i que, bueno, que torna a estar una vegada més aquest començament de temporada a dalt, no? És a dir, on han d'estar els equips que volen lluitar pels objectius, doncs és estar en aquelles posicions capdavanteres i sabent que poden arribar les derrotes, com va passar fa una setmana, però que al final l'equip sempre es mostra competitiu i que sempre està dintre dels partits. Clar, això ara és una anècdota i sé que no és important i ja en parlarem més endavant, però ahir, després de la victòria, mirava la classificació, després que acabés tota la jornada, mirava la classificació i, molt bé, competitiu, l'equip està allà on ens agrada estar, però saps el que m'agradava veure? I ja saps el meu esperit resultadista, que comença a marcar distàncies amb la zona baixa de la classificació. Que això és molt llarg, que aquí poden passar moltes coses, però que ja vas deixant equips al darrere i que per mi això també és molt important. Sí, però això que comentàvem precisament és el que et permet aquesta regularitat, aquesta identitat que té l'equip, que s'ha construït no cada temporada l'has de tornar a construir. Aquesta base amb la que comences ja cada temporada et permet, jo en aquest cas, no pensar que tot pot sortir malament, és a dir, les apostes i tal, sí. Perquè ja hi ha una base, hi ha una fina darrere. Llavors tu ja parteixes d'un esglaó una mica més gran. Clar, d'uns mínims. Per mi sí. Llavors, igual que d'altres temporades, si arriba un entrenador amb aquesta categoria que és tan complicada, si comences malament, la confiança i tal, l'adaptació del propi entrenador, dels jugadors que arriben, començar un projecte d'aquest tipus sempre té un risc, no? En aquest sentit, una oportunitat però també un risc, i jo crec que quan comences ja amb el bagatge que tens de la temporada anterior, amb la plantilla molt semblant,
que ja hem comentat, amb un entrenador i un cos tècnic que segueixen en la mateixa línia, doncs jo crec que això a mi ja no em preocupa tant en aquest sentit. Jo ja sé que el terra de l'equip serà alt. El tema serà on arribarà el sostre. I això depèn dels fitxatges, de si l'has encertat, del dia a dia, de la feina, que tot quadri, que el puzzle aquest que es fa cada temporada amb els que arriben, tal, els jugadors que són importants, si fan gols, una mica la sort, la teva feina. Si això tot encaixa, estaràs a dalt. Però jo tinc la sensació que si no encaixa aquesta temporada, no acaba de rutllar com molt fi, doncs jo crec que el terra de l'equip no serà mirar cap a baix. Això ho trobo tan important. Jo és la lectura que faig, i per això, en aquest sentit, igual que la temporada passada deia, bueno, veurem, entrenant sense experiència, no sabien, no tenia jugadors que arriben nous, bueno, pensaves, bueno, com si surt malament, pots estar mirant a baix, perquè aquesta categoria és el que té, està tot molt igualat. Però jo aquesta temporada tinc aquesta sensació, l'equip ja té un terra alt. Boníssim. Llavors, a partir d'aquí, veurem quin és el seu sostre. Boníssim, a mi m'encanta això, és molt important. No mirar avall i sempre mirar amunt, i després veurem on arribem, eh? Això és molt important. Remuntar el partit. Avui crec que tinc la sensació que és el gran titular de tothom, remuntar un partit. Sí, perquè feia molt de temps, no? O potser teníem la sensació, i la constatàvem en dades, que la temporada passada, quan l'equip rebia, doncs era molt difícil que acabés guanyant. És que no havia passat pràcticament. Jo crec que aquesta temporada, torno a repetir que em preocupa el tema de la parella defensiva. Et segueix preocupant, eh? Sí, perquè crec que... Bueno, ara ja sé que això és una tendència, eh? Òscar Sandu, no és tendència. Sí, i si no canvia, doncs aniré per aquí aquesta temporada. Això equivaldria una mica a donar per fet que les teves dues apostes, en principi, per cobrir aquesta posició tan capdalt, doncs no acaben de sortir. Aquests jugadors, tant Leal com Gorka, no acaben de ser titulars ni tenir minuts, i acabaran tenint-los, però sembla que si segueix així d'una forma residual, igual que els va tenir Dufour al llarg de la temporada. Dufour l'any passat, és veritat, ara. Doncs jo crec que em preocupa en certa forma, perquè crec que al final, per exemple, Òscar Sant, doncs sí, ho fa molt bé, però no és un central natural per la seva tendència com a jugador, i compleix molt bé, i bueno, estem rebent gols, l'última jugada fa una jornada, ahir al començament. Això jo crec que aquesta solidesa defensiva encara s'ha de veure, s'ha de tastar, i té a veure amb això, és a dir, de si veritablement hi ha una dupla que la diguis de memòria i que sàpigues que al final te donaran això al llarg de la temporada, aquesta solidesa. I això em deixa una mica allò en expectativa. I en atac, jo crec que amb la arribada d'Antonyín, jo crec que quadra molt amb el que vol l'entrenador, jugar sempre en dos puntes. No? Dos puntes d'aquest tipus, d'aquest perfil, lluiten, cauen a banda, pressionen... Tot això ho fan molt bé. Sempre hem dit que seran jugadors que marcaran molt l'estil ofensiu de l'equip. Joc directe, disputes, guanyar pilotes... A partir d'aquí, doncs jo crec que necessiten companyia, ja ho he dit, per golejar, per anotar. Si l'equip acompanya aquests dos jugadors, doncs poden començar a veure que aquests dos jugadors han de ser, si es juntes i quadren bé tots dos, doncs poden ser un mal de cap per qualsevol defensa. I jo crec que això és interessant. M'agrada aquesta dupla, tenint en compte que a l'entrenador li agrada jugar amb dos. Sí, molt bé. El que passa és que no ho veurem sempre, perquè fora de casa ja hem vist que torna a canviar, i ahir ben aviat, al minut, no sé si va arribar ni al 60, abans diria, ja va treure el Pablo, va començar a ficar un home al centre del camp, va canviar una mica. És a dir, això és una cosa que veurem molt, molt, molt sovint. És a dir, veurem moltes vegades que comencen, però o partits que no comença un, i l'altre... I jo crec que això, quan estiguin els dos, marca molt com juga l'equip en atac, no? Clar, però aquestes són les peces també que té. O sigui, amb les peces que té ha de fer, interpreto, no? Bueno, les peces que té, que suposo que ha triat, no? És a dir, al final jo crec que l'entrenador també suposo que haurà tingut incidència en el tipus de jugador, el perfil que ha arribat. I, clar, complementar a Pablo amb Antonyín és, jo crec que és una decisió segurament, dos perfils que si es junta sumen molt, es multipliquen. Sí. Tindran d'altres carències, però el que fan ho fan molt bé.
Llavors, si tu aconsegueixes que aquests dos jugadors quadrin, això pot ser, pot anar molt bé, però sempre que tinguis companyia de jugadors de fora. Esperem que Narro faci gols, com ja ha fet, que Jardí jo crec que ja els té, que Marc Fernández arribi també a sumar, que quan aparegui Àlex Jiménez alguna vegada també faci els seus golets, que Gorostidi s'animi a xutar i arribar alguna vegada, com ha fet també. Si sumes tot això, doncs això pot, en un conjunt, pot ser un atac, jo crec que adient per estar dalt de tot. Sense un killer, sense un jugador que t'afagi. Sense un golejador. Exacte. Toni, se m'acumula la feina perquè vas traient noms i m'agrada parlar-ne d'ells. Antonyin, important que no hi hagi un bloqueig mental per allò de no marca, que tothom digui... O sigui, que no faci un Gorka Santamaría. Sí. Important que en faci dos ja aquesta jornada. Important, però ell no és el perfil de Gorka Santamaría, espero que t'estava dient ara. Sí, sí, és veritat. Sí, sí, però vull dir, ho dic més amb el tema aquell de que tothom comenci a dir... Hi ha jugadors que tu els has de valorar en funció dels gols. Ara bé, hi ha d'altres que no, perquè fan altres coses, pressionen, lluiten, guanyen pilotes, segones jugades, disputes, cauen a banda, guanyen... És a dir, te donen més opcions. Jo crec que són diferents Gorka que l'altre. Sí, sí, no tenen res. És un rematador, Antonyin. Sí que és cert que al final un davanter li demanes gols. Si no fa gols... Antonyin no li demanem 25 gols. Exacte. Però Antonyin li demanem... Al final estàs allà, has de fer gols. Llavors, jo crec que per la seva confiança està molt bé, perquè l'equip vegi que tal, perquè l'entrenador, quan pensi a qui trec, a Pablo Antonyito, quan vulgui jugar amb un punta, doncs ho pensi. Doncs que Pablo és capdalt, però Antonyito també ho pot ser. Antonyin, sempre dic Antonyito. No, no, tu i jo els diem Antonyito. I Antonyin, doncs jo crec que és interessant. Al final ara, després de... Si ara vols jugar, no sé, és a dir, si ara aquests dos partits de fora de casa vols jugar amb un punta, que pot ser, que ja ho hem vist, doncs... Ah, que ara dubtes. Doncs, què treus? Un jugador que ho ha fet molt bé, com Antonyin, o Pablo, que sempre que penses en l'atac, sempre penses que Pablo ha d'estar allà. Ha d'estar sempre. Doncs, bueno, això és bo, perquè en comptes de dir, bueno, ja ho tinc clar, per què? Perquè un baixa una mica el nivell o no fa gols i ja tens com un argument per treure'l, doncs ara tens un argument per no treure'l. Llavors, si la seva idea és jugar a Lugo... o a Arenteiro és jugar amb un punta, veurem, no?, què decideix. Qui posa, un o l'altre, si és la decisió de posar endavant. És veritat. I parlant de noms propis, Marc titular, Marc Fernández, ja hem parlat molt de Marc, ens agrada Marc Fernández, i ahir va ser titular en el lloc de Jaume Jardí. Puc dir que és sorpresa? A mi no em sorprèn, sempre que dic, perquè jo estic segur que el valora molt l'entrenador. Sí, sí, sí. I s'ha quedat, i jo crec que és un jugador que ha de sumar sempre. I la primera part de l'equip ahir va estar molt bé, jo crec que l'equip va jugar molt bé, va pressionar molt bé, es va refer molt bé després del gol, va entendre molt bé on podia fer mal a la Real Societat, perquè són equips que juguen de la forma en què juguen, i jo crec que Marc això ho fa molt bé, interpretar quan ha d'anar, pressionar, és a dir, tàcticament va estar molt bé, i al final és un jugador que sempre t'aporta. A mi no em sorprèn, en el sentit que tu has d'anar sumant jugadors, és igual que Àlex López. Àlex López va entrar a mitja horeta, però en algun moment l'hauràs de donar la titularitat, l'hauràs de donar peixet, perquè el jugador se senti important. I no perquè el jugador estigui content, sinó perquè tu, perquè la teva plantilla, els teus jugadors vegin que el que treballa, el que ho fa bé, té possibilitats de jugar, de titular. Llavors, jo sempre he dit, un 11 clàssic està molt bé, a mi... Jo soc més de que tothom participi, que tothom tingui el seu temps i el seu protagonisme. I Marc el va tenir ahir com a titular. Això no vol dir que Jardí, jo crec que és un jugador que ha de ser amb regularitat titular. Sí, sí, és important. I a més ho va demostrar també la temporada passada. Toni, un apunt també respecte al partit que explicava Dani Vidal a la sala de premsa i que té tota la raó, perquè el Nàstic va tenir ocasions fins i tot per dir, escolta'm, no cal patir fins a l'últim instant, fins que xiuli l'àrbitre, que és allò de tancar els partits. No és novetat, però. Sí, però... Tancar-lo abans. Qui tanca partits en aquesta categoria? Qui guanya 3-0? Qui guanya 4-1? Ningú. Els partits sempre són igualats en aquesta categoria. No faràs... Hi haurà un partit que sí que el tancaràs, que faràs el 3-1 que vas tenir ahir, però potser te fan el 3-2 perquè se'n va a Nadal. És a dir, aquest nivell... És difícil, eh? Poder dir, no, és que al minut 60 ja he tancat el partit, ja ho tinc fet. No ho faràs, això. Potser un partit, però jo crec que sempre són resultats oberts. Sempre dic que en dos gols d'avantatge mai està tot decidit. Tu fas dos gols a la primera part... Però jo prefereixo anar 3-1 que 2-1. És evident. Sí, sí, això jo no t'ho veuré. Jo no prefereixo jugar en 10-1 que en 11 com a Lenio Herrera, no? Però sí que és cert que fins i tot amb un avantatge de dos gols mai estàs tranquil.
És a dir, tancar partits, ja li agradaria a Dani Vidal, no, a tothom, als jugadors, a tots els entrenadors, però això no existeix, no? No sé que siguis d'altres equips que en aquesta categoria no hi són. Sí que hi ha partits que es tanquen, però és difícil, és difícil. És a dir, que tu arribis al minut 60 o la mitja part i diguis jo tinc molt, molt, molt encarat, jo no crec que hi hagi molts partits així. I a més, quan el teu estil... Clar, bueno, això és clar, és contradictori. És que tu vas per davant i la segona part ja jugues diferent. Sí, sí. Ja no vas apretar dalt tant com vas apretar la primera. A mi em va agradar l'equip molt i començo a fer... comença a créixer la meva idea, la idea al meu cap, de que li va molt bé el tema dels filials a l'equip de Dani Vidal. Ah? Barça Atlètic, però hi ha gent que no li agrada els filials, eh? Bueno, potser no, però vam veure ahir que tu tens davant un equip que sempre fa sortida de pilota des de darrere i tu saps com pressionar això, pressiones molt bé, i a mi em va agradar la primera part perquè l'equip va pressionar, va robar, però tens davant un equip que sempre juga, perquè són un filial, no tenen aquesta pressió de dir han de pujar o han d'estar a dalt. Llavors, em dóna la sensació que davant aquests equips que tenen tan clar com hem de fer la sortida de pilota, se sent molt còmode Dani Vidal plantejant partits de pressió. I ho vam veure ahir. I fins i tot quan te poses per davant segueix i tal. La segona part ja va baixar una mica, ja no vas anar tan a dalt, ja treus un home de punta, ja fiques un centre del camp més, un jugador centrecampista més, ja comences a buscar d'altra cosa, no? Però jo tinc la sensació que quan tens un equip Barça Atlètic, Celta, Real Societat, sobretot aquests, o equips filials que tinguin una cultura al seu club de sortir de pilota, treballar des de darrere, se sent molt còmode fent aquesta pressió. La treballa bé i l'equip va amb convicció i li surten les coses. Ahir va veure, va patir molt la Real Societat, però perquè insistia, molts equips comencen i quan veuen que tenen problemes, doncs, pilota a l'altre camp i ja ens ho farem allà. I clar, la Real Societat no ho fa, el Barça Atlètic no ho fa, i llavors, quan tens aquesta pressió, la tens molt clara, molt treballada, ben feta, doncs els poses en dificultats. Jo crec que se demostra, no?, amb els resultats i els partits. Sempre pensem els millors partits de Dani Vidal com a entrenador. Fins i tot diria que la temporada anterior, fa dues temporades, el Johan va fer un partidàs. La temporada passada ho va fer molt bé i ahir em va agradar molt perquè tenia davant un equip que el va pressionar molt bé. Vaig apuntar-me els deures. Resultats de Dani contra filials per la setmana vinent. M'ho poso en vermell per la setmana vinent perquè això m'ha agradat. Jo no he fet aquest exercici. No, el faré. Jo no l'he fet. El trobo molt interessant. Però ho he pensat, dic, me va agradar l'equip i començo a dir, bueno, me va agradar per el que va fer la primera part, sobretot. Perquè recordem que hi havia gent que va dir, no, els filials no haurien d'estar en aquesta categoria, que millor que no hi sigui. Són dues coses diferents. Una cosa és que opinis que no i una altra cosa és que futbolísticament te vagi bé. Clar, però si a mi em va bé futbolísticament... Ara resulta que el següent filial te fotrà 4. Bueno, esperem que no, tampoc és això. Però jo penso que, sobretot aquests... Sí, sí, per la manera de fer de l'equip, sí, sí, per l'estil. Escolta'm, saps una altra cosa quan acabava el partit que em vaig adonar? Digue'm. Que això és molt llarg. Que això serà molt llarg, que és molt llarg, que la Lliga és molt llarga. Sí, perquè... Jornada 6 de 38. Sí, perquè... I em vaig adonar, dic, ostres, l'equip està allà, ens agrada, és competitiu, remunta partits, Antoñín marca, totes aquestes primeres conclusions, i vaig dir, espera, mira la classificació. Sí, és que portem 6 jornades, i són 38. Clar, però és que això és una carrera de fons, i fins i tot, clar... El problema aquí és que, per exemple, ja comença a haver un equip que agafa ja un avantatge. I el problema és que o fas una temporada que et surt tot i vas a dalt, o clar que és molt llarg. Però molt, eh? Ja ho vam veure la temporada passada. És a dir, que això es fa molt llarg. La temporada passada l'equip va fer moltes coses bé, va estar sempre a dalt. I quan és molt llarg ho dic en el bon sentit, eh? Vull dir que això no és ara de... I vas fins a l'última jugada... És a dir, això és... Clar, és un camí... Són etapes dures i llargues, a no ser que és el que hem dit, que és el que no li pots demanar a l'equip. Tant de bo que sigui així, no? I per això tens l'il·lusió de... Aviam si es fica primer. Però, clar, l'any passat vam veure que hi havia un equip que marcava moltes diferències. Però, tio, aquesta temporada esperem que no sigui això i que no hi hagi... Que estigui una mica més obert i si l'equip, doncs, explota, que explota i ja no has de... No es fa tan llarg, però pensem que fins i tot fent una temporada magnífica, estant a dalt, segon, tercer, al final t'has de jugar a play-offs i tal. I estem pensant ja, interpretant que l'equip estigui a dalt. Sí, queda molt. Sí que és cert, són 6 jornades per treure conclusions, però l'equip, jo crec que el terra d'aquest equip
ja no és mirar baix. És a dir, això no serà una preocupació per tu i per la gent que tingui aquesta mentalitat. M'encanta aquest titular del Com ho veus d'aquesta setmana, ho he de dir així. M'encanta i crec que és molt, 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 molt important. L'ambició és la d'estar dalt, L'ambició és la d'intentar pujar, si podem com a campions, com a campions. Si és en la promoció, en la promoció. Aquest és la il·lusió. Però també és molt important aquest segon titular que deixa aquest nàstic després de 6 jornades. Lugo Arenteiro, diumenge, 7:45 del vespre, Lugo Nàstic. La següent jornada, novament fora de casa, novament a Galícia, al camp de l'Arenteiro, dissabte dia 13, a partir de 4 de la tarda. 2 fora de casa, 2 a Galícia, un aspirant Lugo i un equip que l'any passat, a casa seva, va demostrar que és un molt bon equip. Sí, de fet, són dos jornades complicades i seguides, desplaçaments llargs, molt llargs, diria, sí, amb equips i camps difícils, i serà una bona prova d'aquesta competitivitat que hem comentat, no? És a dir, tot i que amb una victòria ja et veus allà dalt i tens un cert marge. És a dir, que veurem quin és el rendiment de l'equip fora de casa. L'hem vist en algun partit irregular en aquest sentit. Es mostra, jo diria, més ferm a casa, o comença a mostrar-se més ferm, però bueno, serà una bona prova per constatar el que he comentat del tema defensiu, perquè ens apretaran. Sí. Tindrem al llarg d'aquests dos partits, doncs, segur, pilotes a l'àrea, haurem de defensar fins a l'últim minut. Coses que passaran al llarg de la temporada, que ara tindrem dos partits seguits en tots els condicionants que podria sumar que poden passar a la motxilla, no? És a dir, desplaçament llarg, camp, amb un equip, en un cas, un equip ja que ha d'estar dalt, que segur que té qualitat, un altre equip d'un altre estil, més petit i que té una altra mentalitat, però en tot cas són dos partits seguits que poden marcar molt quina serà la mentalitat de l'equip fora de casa, que per mi és cabdal, sempre ho he dit. Sí. Un equip que, no, ja quan jugo a casa, sí, bueno, això et dona per el que et dona. Correcte. Si vols estar a dalt d'una classificació, has d'anar a guanyar qualsevol camp. I has de tenir la sensació de que tu surts a fer el mateix que fas quan jugues a casa. Després perdràs, empataràs i tal, però la teva mentalitat és anar a guanyar. Si veiem aquests dos partits i l'equip tregui el que tregui, 3 punts, 4, el que sigui, que pot passar, qualsevol cosa, però l'equip surt a fer les coses que fa, que vam veure precisament, per exemple, ahir a la primera part, que ho va fer molt bé, doncs jo estaré tranquil, independentment del que passi, perquè serà molt aviat encara, però l'equip anirà a construir la seva cultura de feina, de jugar fora de casa, de mentalitat, i anirà a construir-la, que és el que ha de fer un equip, anar construint-se al llarg d'una temporada. I passa per afrontar reptes com dos partits fora de casa, com aquests, que si li sumes tot, no? Que va sumant fora de casa, llarg, dos seguits, llarg el desplaçament, un dalt, el Lugo que... Bueno, va sumant i tots són reptes que l'equip va d'assumir. M'encanta, aquest final m'encanta també. Avui hem fet un, com ho veus, molt rodonet, molt bonic, i clar, quan es guanya sempre tot és perquè, molt clar, i agradable. Perquè clar, el món és... És que ens el món és guanyar. Bonic quan guanyes. Sí, sí, sí. Quan no, doncs... Se'ns fa més costa amunt, és veritat. Deures apuntats, ho tinc en vermell. Els deures, sí? Per la setmana vinent... Creuràs això dels... Sí, dels fills. Resultat, amb Dani Vidal, des que va començar d'entrenador, casa, fora, tots els resultats amb els filials. A veure què ens diu, perquè, sincerament, jo no ho sé. No ho sé. De memòria no ho sé, i per tant, serà bonic. La setmana vinent més, Toni. Molt bé. Gràcies.